Telèfon de l'Esperança, digui'm. Així és com comencen la nostra actuació en les trucades. Jo aquí no sóc important, sóc la Neus Calleja, sóc directora, però el que veritablement és important en aquest servei són els nostres voluntaris. 180 persones que cedeixen part del seu temps amb una gran motivació, que és la motivació que mou el cor, per oferir aquest compartir, aquest espai a tothom que necessiti parlar amb algú. I ho fem d'una manera molt particular, ho fem de forma anònima, ho fem de forma confidencial, perquè quan la persona ens truca no ens ha de dir res més que allò que l'amoïna i que li preocupa. Nosaltres intentem, a través d'aquests voluntaris, fer un servei de 24 hores al dia, tots els dies de l'any. Sempre hi ha 2 persones fent aquesta atenció. I no podem explicar històries, no podem donar detalls, perquè nosaltres és un servei molt confidencial, però sí podem explicar què fem. El que fem és acompanyar a la solitud, el que fem és ajudar a reflexionar en moments d'incertesa, en moments de dubte, ajudem a contenir, ajudem a calmar a les persones que pateixen, sigui per una malaltia física, sigui per un trastorn mental, i intentem donar esperança a la desesperació, en aquelles persones que no saben per on tirar i que estan en un moment molt crític i molt límit de la seva vida. I tot això ho fem, com dèiem abans, des del cor, des d'aquesta motivació tan forta que porta. I què volem? Volem seguir contribuint a un món millor, volem seguir oferint aquest espai, volem conscienciar a la societat de que hi ha unes mancances i volem també prevenir perquè això no sigui així. Tant de bo el nostre servei no fes falta, però mentre hi hagi algú, aquí estarem. I això és la nostra causa en aquest marketplace. Això és el que demanem a les empreses, que es conscienciïn de la realitat i de que poden ajudar, que contribueixin a que això sigui diferent i que facilitin el què? La formació. La formació en els nostres joves és el nostre punt fort avui en dia, perquè volem que el futur sigui millor, que el futur sigui més solidari, i és a través d'aquesta formació als joves, perquè no faci falta que amb un telèfon que està a l'abast de tothom necessitin trobar una veu amiga, que la trobin en el seu entorn, que trobin aquest espai que els ajudi, que els consoli i que els acompanyi. Moltes gràcies.